Durant molt de temps, els crims del règim franquista van ser silenciats. Tot i això, en les últimes dècades ha ressorgit l'interès per conèixer la veritat i reconèixer les víctimes, però amb una especial manca d'atenció en la violència específica patida per les dones. La ignorància sobre aquests successos, encara amb la seva importància a la nostra història, ens va motivar a investigar més. Com a dones, hem empatitzat amb el patiment d'aquelles que podrien haver estat les nostres àvies. A més, ens va sorprendre la proximitat dels fets i la poca informació que coneixíem. Paterna, a prop de València, és un cas paradigmàtic de la repressió franquista, amb més de 150 fosses comunes. En aquest projecte hem explorat com va ser la repressió franquista contra les dones a València, quina memòria s'ha fet d'aquesta i com es treballa a les aules. Les dones no només van ser víctimes de la repressió, sinó també guardianes de la memòria. Volem per això donar veu a aquestes dones i recuperar la seva història. Amb la recerca hem conegut la repressió específica que van patir les dones, com violacions, rapat de cabells, entre altres. També que, davant la repressió que volia silenciar-les i amagar-les, les dones s'han erigit com a guardianes de la memòria. Hem utilitzat una metodologia qualitativa combinant anàlisi documental amb 8 entrevistes a experts i famílies de víctimes per a obtenir una perspectiva àmplia i profunda. D'aquesta manera, hem comparat les diferents percepcions que tenen de la repressió. També ens hem fixat en els objectes materials i els testimonis orals que han estat claus per reconstruir la cultura quotidiana i la memòria de les víctimes. Hem visitat exposicions, rutes temàtiques i diferents llocs de memòria per reconèixer com ens relacionem amb aquest passat. Les dones han estat tradicionalment menys investigades en tot, en la història, en la sociologia, en l'economia. Això que anomenem perspectiva de gènere actualment és un element fonamental en la investigació. La Segunda República y la Guerra Civil en retaguardia republicana habían significado la puesta en marcha de un tren que empieza a correr cada vez más rápido en lo que serían los avances legislativos y los avances también en la igualdad entre mujeres y hombres a nivel discursivo y a nivel en el espacio público y privado. Ese tren coge mucha velocidad y, sin embargo, con la dictadura, con el golpe de Estado, se choca contra un muro y vuelve hacia atrás. I hem elaborat una enquesta per als alumnes de quart d'ESO del nostre centre per tal d'analitzar el seu grau de coneixement sobre el tema. La nostra investigació ha revelat que la repressió franquista contra les dones és un tema que, si bé ara està ben estudiat i documentat, encara és una memòria silenciada a la societat i poc present a les aules. És una repressió tan dura que està en l'ADN de la gent. Això és franquisme pur i dur, por. I la por paralitza. I la por te fa dir, no me n'eixes, calla't. Però és que nosaltres ja no volem callar. També hem comprovat que el desconeixement de l'alumnat es deu a la manca de materials didàctics a les aules. Per això hem elaborat una situació d'aprenentatge que sintetitza aquesta informació. L'hem implementada i l'hem avaluat, demostrant que ajuda a divulgar aquests coneixements. La memòria no canviarà els fets del passat, però sí la nostra percepció al present. Però clar, i jo què faig en tot això? Pues, dol molt, és molt dur saber tot, quan vas sabent, però aquesta situació tan límit és el que em fa dir hasta si hem arribat. I així estem, contant-ho. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge de memòria i reconeixement.